Segon de batxillerat, sistemes predeterminants. Apartat 2. En l'apartat anterior havíem vist com podem saber si un sistema té solució o no. És a més, podem saber si el sistema és compatible determinat, compatible indeterminat o incompatible. Anem a veure com podem aprofitar aquesta informació per, en el cas dels sistemes compatibles determinats, poder calcular d'una forma molt directa i fàcil el valor de les incògnites X, Y, Z o les que tinguem. D'acord? Anem a començar amb el tema. Punt 2, regla de Cramer. Anem a veure el que diu la regla de Cramer. Diu, regla de Cramer, diu, si tenim un sistema de 4 equacions amb 4 incògnites, en aquest cas el nostre sistema estarà format per l'equació 1, que serà A sub 1, X, A sub 2, Y, A sub 3, Z, A sub 4, T, igual a C sub 1, l'equació 2, l'equació 3 i l'equació 4, cada una amb les seves incògnites i els seus paràmetres. On se complís, i això és molt important, que el determinant de A és diferent de 0, és a dir, el determinant dels coeficients és diferent de 0. Ja que, quan tenen el determinant de A és diferent de 0, què passa? Ja que el determinant de A és diferent de 0, el rang de A serà igual a 4 i el rang de A' també serà igual. Per tant, el nostre sistema és compatible determinat. És a dir, si jo tinc un sistema que és compatible determinat, en aquest cas un de 4 equacions amb 4 incògnites, la solució del sistema ve donada per X serà el determinant de A sub X partit per el determinant de A, Y és el determinant de A sub Y partit per A, Z serà el determinant de A sub Z partit per A i T serà el determinant de A sub T partit per A. On què és A sub X, A sub Y, A sub Z i A sub T? Pues bueno, aquí ho tenim de seguida. Sent A sub X la matriu que s'obté de substituir en la matriu A la columna dels coeficients de les X per la columna dels termes independents. I anàlogament se'l trobarien A sub Y, A sub Z i A sub T. S'obtenen de substituir la columna dels coeficients de la incògnita corresponent per la dels termes independents. Bé, coses importants sobre el que hem vist fins ara. Si el nostre sistema és compatible determinat, és a dir, tinc el rang de A és igual al rang de A' i igual al número d'incògnites, d'acord? Trobar, el calcular les incògnites, el valor de les incògnites, és tan fàcil com dividir dos determinants. El que anomenem determinant A sub X, que és el que s'obté de substituir la columna de les X per la del terme independent per el determinant de A. I anàlogament se calcularien la Y, la Z i la T, en aquest cas que és un sistema de 4 equacions amb 4 incògnites. Per aclarir tot això, anem a veure tot això mitjançant un exemple. L'exemple següent es diu que resolem per Cramer el següent sistema. X més Y, X més Y menos 4, Z menos 3 igual a menos 18, X més 2Y més Z igual a 5T igual a 9, 2X més 2Y menos 3Z més 2T igual a menos 8 i 6X més 3Y més Z menos 2T igual a 11. Bueno, anem a resoldre aquest sistema d'equacions. En primer lloc, anem a transformar el nostre sistema en la matriu, anem a trobar la matriu A i A'. La matriu A', en aquest cas, seria la que obtenim següent, seria U, U, menos 4, menos 3, dels coeficients dels termes independents, i per altra banda, menos 18 del terme independent, i U, U, menos 4 i menos 3, que els hem obtingut dels coeficients. U, 2, U, 5, d'aquí d'esta segona fila, i 9. I de la tercera tindríem 2, 2, menos 3, 2 i menos 8. I finalment de la quarta, 6, 3, Z, menos 2 i 11. Ara el primer que anem a fer és calcular el rang de A i el rang de A'. Per a calcular el rang de A, això ho farem orlant, d'acord? Per a calcular el rang de A. El rang de A, començarem per una matriu, el primer element, l'element 1, que és diferent de 0, per tant, almenys el rang és 1. Agarrem ara un 2x2, 1, 1, 2, que si calculeu també dona diferent de 0, per tant, almenys rang 2. Calcularem ara la matriu 3x3, que en aquest cas seria, si l'hem fet orlant, seria la U, U, menos 4, U, 2, U, 2, 2, menos 3. Si la calculeu veureu que també dona diferent de 0, per tant, almenys el rang és 3. I ara faríem la nostra matriu 4x4, la nostra matriu 4, que seria el que anomenem determinant A, que és la formada per tots els elements dels coeficients, que és el U, U, menos 4, menos 3, 1, 2, 1, 5, 2, 2, menos 3, 2, 6, 3, 1 i menos 2.
Si ho calculeu, jo vaig a fer-lo ja donar la solució directa per avançar, dona menys 120, que com és diferent de 0, tenim que el rang de A serà 4. Ja tenim el rang de A. Anem a veure quin rang té A'. Bueno, en el nostre cas, per a calcular el rang de A' va ser senzillet. Perquè per a calcular el rang de A', què tenim? En primer lloc, sabem que el rang de A' és major o igual que el rang de A, que en el nostre cas serà 4. Per altra banda, el rang de A' serà menor o igual que el número de files o de columnes, que el número de files, que en aquest cas és 4. Luego, està clar que el rang de A' és igual a 4. Per tant, tenim que el rang de A és igual al rang de A', que és igual a 4 e igual al número d'incògnites. Luego tenim un sistema compatible determinat, per tant podem aplicar, en aquest cas, Cramer. D'acord? Què ens diu Cramer? Cramer ens diu que la X no serà més que el determinant de A sub X partit per el determinant de A. ¿Vale? Si recordeu qui era el determinant de A, doncs el determinant de A l'hem escrit abans, serà el U1 menos 4 menos 3, U2, U5, 2, 2 menos 3, 2 y el 6, 3, U y menos 2. ¿Y qué será a sub X? Pues a sub X, ¿qué va a ser? Va a ser el mateix que A, pero anem a cambiar la columna de les X, que esta es la columna de les X, per la columna de los termes independents. La columna de los termes independents la tenim d'abans. Si permetiu, vaig a borrar això que no me cap una miqueta, per a que me quede millor. Dic que això, abans hem dit que això era, ho ficarem aquí, un sistema compatible determinat, ¿vale? Un sistema compatible determinat i podem aplicar Cramer. Bueno, si fiquem aquí, ens quedarà la columna dels termes independents és, canviem la X, ja que estem calculant A sub X, doncs serà menys 18, 9, menys 8 i 11. I la resta de columnes, la de la X, la de la Y i la de la Z, no les vaig a tocar, és a dir, que aquí me quedarà 1, 2, 2, 3, menys 4, 1, menys 3, 1, i menys 3, 5, 2 i menys 2. Si ho calculem, el determinant de B lo teníem d'abans, que donava menys 5, 20. Aquest determinant dona menys 240, doncs ja tenim que la X directament valdrà 2. Ara calcularíem la Y. La Y què és? El determinant de A sub I partit per el determinant de A. Qui és A sub I? Doncs A sub I és el mateix determinant que A, però ara, per a aquest cas, en lloc de carregar-nos la columna de les X, es carregarem la columna de les Y. Per tant, tornarem a copiar la columna de les X, 2, 6, però en lloc de la columna de les Y, col·locaré el terme independent que era, si recordo, era menys 18, 9, menys 8, 11, i ara mantenim menys 4, 1, menys 3, 1, menys 3, 5, 2 i menys 2. I tot partit per el determinant de A, que això què és? Menys 120, que ja ho sabíem d'abans, i si això ho calculeu, això dona 120, llavors dona menys 1. Ja tindrem calculat el que val la Y. Per a calcular la Z, faríem el mateix, calcularia A sub Z partit per el determinant de A. I A sub Z no serà més que canviar en el determinant A, d'acord? En el determinant A, que és este, si ho teniu aquí, en aquest cas canviarem el determinant A, la columna de les setes, per el que val el terme independent. Si ho calculeu, que ho podeu fer directament, ja us ho deixo a vosaltres que el feu, si el calculeu, ja no ho vaig a copiar-ho perquè no me cap, serà menys 480, dona aquest, i partit per menys 120, que ens donarà 4, d'acord? I finalment, la T, que és l'única que ens queda, la coordenada T serà A sub T partit per A. Doncs què serà? Com trobem A sub T? Doncs A sub T no serà més que canviar en la matriu A, d'acord? En la matriu A canviarem la columna de les T's per els termes independents. I ens donarà, si ho calculeu directament, això dona menys 120, per tant serà menys 120 partit per menys 120, que donarà 1. I d'aquesta forma hem calculat directament el valor de X, el valor de Y, el valor de Z i el valor de T. D'acord? Per tant, heu pogut veure que és una molt fàcil aplicar la regla de Cramer per a resoldre sistemes compatibles determinats. Bé, per a continuar, anem a veure la demostració de la regla de Cramer. Hem demostrat, hem dit que la regla de Cramer avança per a un sistema 4x4. Anem a veure per què és veritat allò que hem dit.
Demostració de la regla de Cramer per a un sistema 4x4. Bueno, anem a explicar-lo pas a pas. En primer lloc, anem a veure que es verifica la igualtat per a X, ¿vale? Anem a veure que la condició X que hem dit abans, que X era el determinant de A sub X partit per el determinant de A, això és veritat. I per a la resta d'incògnites, i ho farem de forma anàloga. A la resta d'incògnites se fa igual que per esta. Nosaltres només ho farem per una, però penseu que per a la resta se fa igual. Bueno, anem a veure com ho farem. En primer lloc, multiplicarem cada equació per l'adjunt corresponent al coeficient X, és a dir, si recordeu abans, hem anomenat a cada equació 1, 2, 3 i 4. Pues el que anem a fer és multiplicar l'equació 1 per l'adjunt de la X de la primera equació, que és a dir, per A sub 1, 1. ¿Vale? És a dir, agafem el que anem a fer, entre cometes, és desenvolupar per la primera fila i vaig a multiplicar tota la primera equació per l'adjunt de A, 1, 1. És a dir, què faré? El primer coeficient A1 per A sub 1X, A2 per A sub 1X i etcètera. És a dir, tota la primera fila la multiplica per l'adjunt corresponent a les X de la primera fila. Agarraré la segona equació i la multiplicaré per l'adjunt corresponent, perdoneu, m'he canviat, i la multiplicaré per l'adjunt corresponent a les X de la segona fila, és a dir, que serà el A2 i multiplicaré tota la fila. Igualment faré a la fila tercera que la multiplicaré per l'adjunt de les X de la tercera fila a 3U i el mateix en la quarta que la multiplicaré per l'adjunt de les A4U. Realment el nostre sistema d'equacions no hem canviat ja que he multiplicat cada una de les files totes per el mateix número, tant un costat de la incògnita com l'altre costat de la incògnita. Per tant, el nostre sistema continua sent un sistema equivalent. Què anem a fer ara? Doncs bé, ara el que anem a fer és, anem a fer el següent. Ho sumem tot i de la primera columna anem a sumar-ho tot el que tenim aquí. D'acord? Fem un altre color, si ho veieu millor. Anem a sumar totes aquestes equacions i les anem a sumar. De la primera columna, si agarrem la primera columna, la columna de les X, obtindríem l'expressió següent. Si la fixeu seré A sub 1U, A sub 1X, més A sub 2U, A sub 2UX, més A sub 3U, A 3UX, A sub 4U, més A 4UX. És a dir, és el que hem obtingut de sumar els elements de la primera columna. En aquests elements podem treure com a factor comú X. I què ens quedarà al treure la X com a factor comú? Si us fixem, el que ens queda és que A sub 1 per A sub 1, A sub 2U per A sub 2U, A sub 3U per A 3U, A sub 4U per A 4U. Si ens fixem, vale, anem a posar un altre color que se pugui veure millor, que este no se veu molt bé. Si ens fixem, el que tenim és el desenvolupament del determinant A per la primera columna, d'acord? No és més que el desenvolupament del determinant A per la primera columna. Luego, el que aquí ens ha donat, que això és el mateix que A per X, el determinant de A per X. Ara el que anem a fer en el següent pas és agarrar i sumar la segona columna i veure què ens dona. Si sumem la segona columna, vale, obtenim la següent expressió. Obtenim A sub 2 per A sub 1i, A sub 2 2 per A sub 2 1i, A sub 3 2 per A sub 3 1i, A sub 4 2 per A sub 4 1i. D'aquí podem treure, igual que en l'anterior cas, factor comú, la i, i obtenim la següent expressió. Ara sí que cal que ens fixem. A sub 1 2 per A 1 1, A 2 2 per A 2 1, A 3 2 per A 3 1, A 4 2 per A 4 1. Això és el desenvolupament d'un determinant on la primera columna seria A1-2, A2-2, A3-2 i A4-2, és a dir, els elements que tenim aquí, les As, d'acord? Aquestes que estic jo, això seria la primera columna. I la resta del determinant són les columnes de la matriu A menys la primera columna, és a dir, que tenim una expressió com aquesta, on tindrem la primera columna, la que hem dit abans, i la resta són les columnes del determinant A, la resta de columnes. Però si ens fixem, tenim dues columnes iguals, luego per propietats de determinants, este determinant té que valdre 0. Anàlogament es veu que la suma de les columnes de Z i de T també donaran 0. Per altra banda, si sumem la columna del terme independent, què obtenim? Si sumem la columna del terme independent, la última de totes, tindrem la següent expressió. C sub 1 per A sub 1, C sub 2 per A 2 sub, C sub 3 a 3 sub, C sub 4 sub 1X. Si ens fixem, esto que és el desenvolupament d'un determinant que s'obté en substituir la primera columna per C1, C2, C3, C4 i la resta de les columnes per A, és a dir, el que hem anomenat abans el determinant de A sub X. Luego aquesta expressió és el determinant de A sub X. Per tant, la suma de les
les equacions 1, 2, 3 i 4, ens donarà el determinant de A per X, més 0 per el determinant de Y, més 0 per el determinant de Z, més 0 per el determinant de T. I això és igual al determinant de A sub X, és a dir, que tenim que X no és més que el determinant de A sub X partit per el determinant de A. Si repetirem aquest procediment una altra vegada, però en aquest cas multiplicant per a obtenir la Y, multiplicaríem l'equació 1 per el desenvolupament, per l'adjunt de la Y, i per obtenir la Z multiplicant per els adjunts de les Z i el T, tindríem les expressions que volem, amb la qual queda demostrat el nostre teorema. Bueno, és una miqueta complicat, és la primera demostració que veieu així complicada, però és important que l'hagueu entès sobretot, ¿vale? Després farem a classe algun exercici perquè vosaltres també practiqueu. Penseu que això, sobretot si aneu a estudiar a la universitat, segons la carrera que agarreu, això va ser pa de cada dia, ¿vale? Bueno, per a finalitzar, anem a veure una altra aplicació pràctica del teorema de Cramer. Anem a resoldre este sistema 3x3 per Cramer. Bueno, lo primer que anem a fer és construir A'. Recordem que A', què serà? 2, 3, 1 de la primera equació i 6. Menos 1, 4 menos 2 i 1. I 4, 3, menos 6 i 1. D'acord? En primer lloc, anem a veure... Anem a calcular el rang de A, ¿vale? Anem a calcular el rang de A. Bueno, doncs agarrem el 2, això dona diferent de 0, tenim que almenys rang 1, anem a calcular d'altre de 2, 2, 3, menys 1, 4, això dona 8 més 3, que dona diferent de 0, per tant, almenys rang 2, i anem a calcular el determinant de A, que serà la 3x3, que en este cas és 2, 3, 1, menys 1, 4, menys 2, 4, 3, menys 6. Si ho calculem, això es dona menys 48, menys 24, menys 3, menys 16, més 12, d'acord? I finalment, menys 18, que dona... menos 97, que és diferent de 0. Luego, el rang de A és 3. Anem a calcular el rang de A'. El rang de A', què tenim? Doncs tenim, per una banda, que el rang de A' és major o igual que el rang de A, que hem vist que era 3. Per altra banda, el rang de A' serà menor o igual que el número de files, que també és 3. Luego, el rang de A' és 3. Passem a l'altra fulla i continuem. Bueno, per tant, tenim que el rang... Perdó, fer una miqueta més bonita. Tenim que el rang de A és igual al rang de A' e igual a 3 e igual al número d'incògnites. Luego tenim que tenim un sistema compatible determinat i, per tant, podem aplicar Cramer, ¿vale? Pues anem a calcular X per el teorema de Cramer, no és més que A sub X partit per el determinant de A. Qui és A sub X? Pues A sub X serà el que ens queda de substituir la columna de les X per el terme independent, és a dir, que ens quedarà la columna de les X per ser 6, 1, 1. La columna de les Y no canvia, 3, 4, 3, i la columna de les Z tampoc, 1, menys 2 i menys 6. Aquí baix teníem el determinant A, que el vaig a copiar només esta vegada, que el determinant A era el 2 menys 1, 4, i això és 3, 4, 3, ja que no l'hem canviada, i 1 menys 2 menys 6. Bé, el determinant de baix ja sabem que dona menys 97, i si calculeu també el determinant aquest, que ho podeu fer vosaltres directe, també dona menys 97, llavors dona que la X és 1. Anem a calcular la Y. La Y què serà? A sub I... determinant de A sub I partit per el determinant de A. Què serà? Doncs bé, aquí copiarem el determinant de A, llevat que la columna de les 6 l'anem a substituir per el terme independent, 6, 1, 1, i la resta se mantenen. I tot partit per el determinant de A, que sabien que era menys 97. I això es dona també una altra vegada menys 97 partit per menys 97, que dona 1. I finalment calculem Z. Z serà A sub Z partit per el determinant de A. Què és A sub Z? A sub Z és el determinant A, 2 menys 1, 4,
3, 4, 3, però la columna de l'exceter l'anem a canviar per el terme independent, 6, 1, 1. Aquí ja sabíem que donava menys 97 i en aquest cas també dona menys 97. Luego tenim menys 97 partit per 97 que dona 1, amb la qual cosa ja tenim calculades x, y y z. Y hem trobat una forma molt ràpida el resolt el nostre sistema. Amb això acabem aquest apartat. Fins aviat.